El mes passat, l'arribada de turistes estrangers va augmentar un 8,4% respecte de 2013, però també s'ha de tenir en compte que, a diferència de l'any passat, la Setmana Santa ha caigut a l'abril. En canvi, durant els quatre primers mesos de l'any, l'arribada de turistes a les illes s'ha reduït un 6,8% quan a la resta de comunitats autònomes augmenta. Per nacionalitats, gairebé la meitat dels turistes arribats a l'arxipèlag foren alemanys. També s'incrementen els suïssos, holandesos i belgues, molt vinculats al cicloturisme. Nosotros tuvimos unos índices de ocupación aceptables del 78%, pero también hay comunidades que en el tema Semana Santa están mucho mejor posicionadas por la tradición que tienen, como puede ser la comunidad andaluza. Les illes han estat l'única comunitat autònoma on augmenta l'afiliació d'estrangers a la Seguretat Social respecte de l'any passat i la que registra un major creixement respecte al mes anterior, amb 8.945 treballadors més. En el gràfic veiem l'evolució als darrers anys, on passàrem dels quasi 84.000 afiliats estrangers el 2008 als 63.500 el 2012, per iniciar a partir d'aquest moment una recuperació fins als 64.400 actuals. Augmenten els treballadors comunitaris i disminueixen els de fora de la Unió Europea. També hi ha diferència de sous. Sobretot a la població immigrant extracomunitària és les diferències enormes que hi ha salarials. Si el salari normal, el salari medio en Balears d'un treballador oscil·la sobre uns 19.000 euros, d'un treballador estranger, el seu salari medio és 14.000 euros. Alemanys, italians, romanesos i britànics són els països de la Unió Europea amb més treballadors a les illes. Marroquins, equatorians i argentins són els més nombrosos entre els extracomunitaris.